Ja tens el vi per Sant Joan? Sopes a la fresca, amics i fins a la matinada. Jo porto una garnatxa blanca del Priorat. Jo porto una garnatxa peluda de la Terra Alta. El meu és la capelleta de Mas Igneus a Gratallops i costa uns 20 euros. Igneus és una pedra foguera, fem foc nou. El Priorat s'ha fet famós pels negres, però ai els blancs. El meu és el roure del celler Rialla a Batea. Costa uns 13 euros. És un vi per estar despert. Està elaborat amb garnatxa peluda, una varietat autèntica recuperada. La capelleta és llarg, fresc, embolcallant, ideal per formatges i per foies perquè és cremós. El roure Rialla és un vi afruitat i subtil, amb cos i amb estructura. Tasteu-lo amb embotits artesans o amb carns a la brasa. El Rialla roure és alegria, visca els vins de garatge. La capelleta és un vi per tornar a néixer. Brindo pels nous inicis.